Per primera vegada, els terrassencs han pogut caminar sobre les voltes que formen la teulada del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Ha estat una activitat inèdita dins les jornades del Patrimoni Europeu que s'han celebrat aquest cap de setmana. Tant divendres com dissabte, la visita ha despertat molta expectació i ha omplert totes les places disponibles. Es tornarà a programar, però de forma puntual. Els explicarem i mostrarem de seguida com s'han desenvolupat aquestes jornades que han obert les portes dels museus de tota la ciutat, però també d'altres temes que avancem en titulars. Terrassa ha acollit aquest cap de setmana la primera trobada nacional de joves de germandats i confraries. Els assistents han participat a conferències, visites al patrimoni i intercanvi d'experiències per enriquir-se espiritualment. El Terrassa ha sumat aquest dissabte la tercera victòria consecutiva després de guanyar el Sant Feliuenc per 1-3. Aquests 3 punts situen els de Miqui Carrillo en zona de play-off descens. Tortell Poltrona ha presentat al Centre Cultural de Terrassa el seu espectacle postclàssic. Es tracta d'un muntatge que recopila els esquetxos més mítics del fundador de Pallassos sense Fronteres. Aquest cap de setmana, Terrassa ha participat en les Jornades Europees del Patrimoni a Catalunya. Les 3 seccions del Museu de Terrassa han rebut més de 2.500 visitants. Una de les activitats més atractives ha estat poder trepitjar les zones modernistes creades per Lluís Moncunill per a la teulada del NatTec. Terrassa ha estat protagonista aquest cap de setmana de les Jornades Europees del Patrimoni. De les 380 activitats que s'oferien arreu de Catalunya, una dotzena s'han fet a la ciutat. Les jornades, amb l'objectiu de fer difusió del nostre patrimoni i incrementar el seu coneixement, han permès portar a terme diverses visites guiades i s'han obert les portes de museus i equipaments perquè la ciutadania conegui de prop el patrimoni local. Al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya s'ha programat una visita al pati històric del vapor Aymeric Amat i Jové. Una de les grans atraccions de la jornada ha estat la possibilitat de caminar per sobre les zones de la teulada d'una de les fàbriques més emblemàtiques de Catalunya. És un moment històric. Jo estic superemocionada. I això que porto molts anys aquí, molts anys al museu, i penso que és un moment molt especial per al públic, el públic de Terrassa, sobretot era gent de Terrassa, de poder trepitjar una teulada que veuen des de fa un munt d'anys i que és impossible pujar a la teulada. Una altra de les activitats al mateix museu que el públic no s'ha volgut perdre ha estat la presentació de 150 elements del patrimoni industrial. És una activitat per posar en funcionament màquines industrials del patrimoni que tampoc normalment el públic té l'oportunitat de veure com funciona un taler, com funciona un taler de garrot, com funciona una contínua de filar, màquines tèxtils. La Casa Alegre de Sagrera, construïda a inicis del segle XIX, també ha estat escenari d'aquestes Jornades Europees de Patrimoni. Desenes de curiosos s'hi han apropat en un dia de portes obertes. Altres activitats destacades han estat les visites que s'han fet al claustre del Convent de Sant Francesc, al Castell Cartoixa de Vallparadís i al Seu d'Ègara. I aquest cap de setmana Terrassa també ha acollit la primera trobada nacional de joves de germandats i confraries. En aquesta primera edició han participat 140 joves d'una quinzena de ciutats de tot Espanya. Durant 2 dies s'han celebrat conferències, taules rodones i intercanvi d'experiències al voltant dels valors cristians. Terrassa acull durant tot el cap de setmana la primera trobada nacional de joves de germandats i confraries. Uns 140 joves d'una quinzena de ciutats de tot Espanya han celebrat durant 2 dies conferències, taules rodones, visites al patrimoni i intercanvis d'experiències per enriquir-se espiritualment. Una trobada per fomentar els valors, crear una formació de base cristiana i fomentar l'acció social d'evangelització. En l'acte d'inauguració de divendres a l'auditori es va destacar el caràcter cristià i espiritual de la trobada. Lo que cuenta es el alma de las cosas y sucede igual con entidades, con cofradías o con hermandades. Al final, lo que les da sentido y fortaleza es su espíritu y en vuestro caso un espíritu joven, sin duda de carácter cristiano, pero también con una vocación social y cultural. La diócesis de Terrassa quiere ser, para este encuentro y sus participantes, mucho más que un lugar geográfico y material. Se pone a vuestro servicio como una verdadera comunidad eclesial hermana que comparte la profesión de una misma fe,
que comparte la misma plegaria al Señor y la expresión más sincera del amor fraterno en la unidad de la comunión de la Iglesia. Les jornades van arrencar amb una aproximació a la història de les germandats de penitència, les que surten per Setmana Santa, i amb un audiovisual per acostar les germandats de la Glòria, les entitats que funcionen durant tot l'any. Aquesta és la primera trobada que es fa amb els joves com a protagonistes i ha estat promoguda pel Consell General de Germandats i Confraries de Barcelona, el Bisbat de Terrassa i l'Associació de Joves Confrares de Barcelona. Durant tot el cap de setmana, una exposició fotogràfica ha acompanyat la trobada. Va començar a treballar a la cuina als 16 anys. Ha fet tots els papers de l'auca fins a arribar al xef. Però la crisi el va obligar a replantejar-se el seu futur laboral i va trobar una sortida sense necessitat d'abandonar la seva vocació. Xef a domicili. El cuiner Àxel González enceta el cicle Professionals d'Èxit, una iniciativa de Foment de Terrassa. Ha parlat sobre la seva trajectòria professional i la seva actual ocupació. Les sessions de 2 hores serveixen per apropar la realitat d'empreses i professionals a les persones interessades en l'àmbit exposat. Al llarg de l'últim trimestre de l'any s'ofertarà una segona activitat del cicle. Una altra iniciativa adreçada a professionals i empreses que vulguin innovar és l'engegada per l'àrea de promoció econòmica i innovació de l'Ajuntament. La gestió digital de la marca i el màrqueting internacionals són dos dels temes que es tractaran en aquests cursos gratuïts que es fan al Vapor Gran. Una sessió dedicada a la gestió digital de la marca ha obert un nou cicle d'accions formatives. L'Ajuntament de Terrassa, a través de l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació, posa en marxa aquesta iniciativa adreçada a les empreses i persones emprenedores que vulguin innovar i fomentar la competitivitat dels seus projectes. El curs que ha començat aquest dilluns porta per títol Empresa 2.0, desenvolupament de competències digitals per a la gestió de la marca, a càrrec de Laura Rosillo. Té una durada de 16 hores estructurades en 4 sessions i aborda qüestions com el posicionament de l'empresa a internet, la gestió de continguts o les eines de presentació. Dimarts començarà un altre curs, com fer un pla de màrqueting internacional a càrrec de professionals de Solar Consultors, també de 16 hores. Les dues accions formatives s'imparteixen a Quadrant.0, a l'edifici del Vapor Gran. Són gratuïtes i requereixen inscripció prèvia que es pot realitzar a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Terrassa. Els temes i matèries posteriors, però, seran diversos i van des dels mapes mentals fins al coaching, passant pel desenvolupament de competències digitals o l'ús d'internet en els processos d'internacionalització, entre altres. El Mentoring és un programa de recolzament al desenvolupament educatiu i personal, un sistema a través del qual una persona orienta a una altra o a un grup de persones que necessiten ajuda i orientació per aconseguir els seus objectius i millorar la seva capacitat d'aprenentatge. Per explicar aquesta metodologia, l'Ajuntament ha engegat el programa Mentoring 2013. L'acte de presentació del programa s'ha fet aquest divendres a la tarda al Casal Cívic de Can Aurell, a la plaça del Tint, i ha comptat amb la presència de la regidora de Salut, Josefina Soler. Aquesta iniciativa s'adreça a estudiants d'ESO, FP i Batxillerat amb l'objectiu d'ajudar-los a millorar els resultats educatius i el seu desenvolupament personal. Educació que recibiran, que hay gente que de vosotros, más que nada. El curs d'habilitació de guies ciclistes ha format ja una quinzena de monitors. Les persones que han assistit a les classes podran realitzar a partir d'ara tasques de guia i conducció de grups ciclistes a la via pública. Una quinzena de persones han participat aquest dissabte al matí a la segona edició del curs d'habilitació de guies ciclistes. L'activitat, de caràcter formatiu, té com a objectiu habilitar monitors que realitzaran a partir d'ara tasques de guia i conducció de grups ciclistes a la via pública. Gairebé tots voluntaris aquí de Terrassa, i algun que ve de fora també, que s'ha interessat per aquesta formació, i l'objectiu és que avui amb aquesta formació no n'hi ha prou, o sigui, cal que practiquin, que facin de guia ciclista durant diferents sortides i a partir d'aquí doncs, tindran la formació suficient ja i la pràctica per poder ser autònoms i guiar grups amb plena seguretat.
La formació s'ha dividit en dues classes, la teòrica, que ha consistit en estudiar la normativa de trànsit, i la pràctica, impartida per la Policia Municipal al Circuit d'Educació Viària del Decathlon. En la part teòrica el que hem fet és repassar la normativa de trànsit i estudiar casos, sobretot, estudiar casos de rotondes, cruïlles complexes, com comportar-se, com es distribueix el grup, hi ha el que va davant, el que ajuda el de davant, el que va darrere, per tant, tota la part més de funcionament d'un grup, i avui el que és en la pràctica. Comencem amb un circuit tancat, que és aquí amb aquest circuit d'educació viària del Decathlon, i després anirem a fer pràctiques al carrer. L'objectiu final és conduir sota els paràmetres de màxima seguretat i garantir una bona convivència amb la resta d'usuaris de la via pública. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha ofert aquest divendres a la tarda una recepció a una delegació de la Fundació Avant. El grup estava format pel seu president, Vicenç Creus, per la directora general, Rosario Moreno, i pel president local, Oriol Capelles. La reunió ha tingut lloc a l'alcaldia, a l'Ajuntament, i ha comptat també amb la presència i l'assistència de la regidora de Salut, Josefina Soler, i del gerent municipal, Pere Montanya. Comencem els esports avui dilluns amb futbol. El Terrassa Futbol Club ha tornat a guanyar i se situa en zona de play-off d'ascens. Els garens van vèncer per 1-3 al camp del Sant Feliuenc, sumen el tercer triomf consecutiu i es col·loquen en quarta posició, amb 14 punts. Els gols van arribar de la mà de Pedro García, Héctor i Batanero. Messi. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest dissabte la tercera victòria consecutiva després de guanyar a domicili al Sant Feliuenc per 1-3. Tres nous punts que situen els de Miqui Carrillo en zona de play-off, ja que ocupen la quarta posició amb 14 punts. Els del Baix Llobregat han estat els primers a marcar mitjançant Maldonado en el minut 20 de la primera meitat. Però Pedro García, amb un gol que la càmera no ha pogut enregistrar, ha tornat l'equilibri abans del descans. És el quart gol del davanter del Terrassa. En el segon temps, els agarencs han sortit decidits a per la victòria. Batanero primer i Montero han posat a prova el porter Santi. També Gerard Rovira, amb un xut que s'ha estavellat al pal, ha pogut posar de nou per davant el Sant Feliuenc. Aquest cop, però, el Terrassa ha estat més decisiu i ha marcat dos gols en tan sols 5 minuts. Héctor, en el minut 88, ha aprofitat una bona centrada de Gallard per fer l'1-2. I quan els locals estaven bolcats a l'atac, Batanero, al contraatac, ha fet el tercer ja en temps afegit. El conjunt de Carrillo mira cap amunt, tot el contrari que el seu proper rival. I és que diumenge el Terrassa té una nova oportunitat de sumar de 3-3, ja que rep a l'Olímpic el penúltim de la classificació, la Gramenet, que tan sols ha sumat 2 punts en les 7 primeres jornades. I en primera catalana, el Sant Cristòbal ha guanyat el Lleifà amb un gol de José Sánchez en l'últim minut. Però el veritable protagonista va ser el porter parroquial Francis, que amb grans intervencions va evitar la derrota. El Sant Cristòbal ha aconseguit aquest diumenge la segona victòria seguida després de superar per 1-0 l'unificació Llefià, amb un gol de José Sánchez en l'últim minut. 3 punts més que acomoden els parroquials en la zona mitja de la taula i un triomf de mèrit atès les baixes que tenia Rafa Bermejo per aquest partit. Sense pràcticament ocasions en la primera meitat, les arribades a una i altra porteria s'han produït en el segon temps. I ha tingut un clar protagonista, el porter del Sant Cristòbal, Francis, que amb les seves intervencions ha salvat el seu equip de la derrota. Juan, Pedro i José, en una doble rematada, han tingut l'opció de posar per davant el conjunt badaloní. Marc Rodríguez també ha pogut marcar per als agarencs, però Guerrero ha estat providencial. Francis ha hagut d'intervenir de nou davant José per evitar el gol visitant, tot i que els parroquials han posat setge a la porteria del Llefià en el tram final. Lamain, amb una rematada al pal i un rebuig posterior que Dani Zaragoza no ha aprofitat, han pogut donar la victòria al Sant Cristòbal. El triomf ha arribat quan ja ningú s'ho esperava. José Sánchez, que havia sortit feia un quart d'hora, ha caçat una pilota a la frontal per batre Guerrero. Cuando uno está en competición lo importante es ganar, lo demás es secundario. Evidentemente que a todo el mundo le gusta ganar, haciendo un fútbol vistoso, pero aquí la competición lo que exige son los 3 puntos y más en la situación que hemos venido de inicio de liga, ¿no? Creo que esto lo que hace es reafirmar la moral del grupo y sobre todo ante las circunstancias que teníamos hoy con la serie de bajas que teníamos, ¿no? El proper diumenge el Montcada, que ve de guanyar per 2-3 al Canyelles, posarà a prova la recuperació del Sant Cristòbal en aquestes dues darreres jornades.
I en l'inici de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, victòries de l'Atlètic i la Gara. Els de Can Sales jugaven a casa i ho han tingut difícil contra el Complutense, que finalment han vençut per la mínima. En canvi, els de Patricio Quinan han golejat per 0-5 l'Atlético San Sebastián. L'Atlètic ha hagut de suar de valent per fer-se amb la victòria en la seva estrena a la Lliga. Els de Roger Pallarol s'han imposat per 1-0 al Complutense, un dels rivals directes en la lluita per una de les quatre places de la Final Four. Ha estat un partit obert i qualsevol dels dos equips podia haver guanyat. Iñaki Freixa ha disposat de dues bones accions. En la primera, als dos minuts, xuta molt desviat. I en la segona, en el minut 24, s'ha trobat amb una gran intervenció del porter visitant. En la següent jugada, però, Víctor Sojo ha pogut avançar els madrilenys. L'únic gol del partit ha arribat a la mitja hora. L'holandès Don Prince, un dels fitxatges d'aquesta temporada, ha aprofitat una errada de la defensa del Complutense per fer l'1-0. Els madrilenys, abans del descans, encara han disposat d'un penal per empatar. A la represa, les ocasions en una i altra porteria han sovintejat, però ni Freixa, ni Roger Pablo per l'Atlètic, ni César Sauquillo, ni Maxi Falchioni pels visitants les han materialitzat en gol. Ha valgut el de Don Prince, que dona un triomf molt important per als de Can Sales. Hem de tenir molt clar que nosaltres aquest any, per guanyar cada partit, haurem de, parlant malament, haurem de pixar sang. I avui doncs, el Don és un jugador que sap el que ha vingut, ve a portar-nos experiència, ve a portar-nos saber jugar aquests moments i sobretot ve a portar-nos gols. I la veritat és que fer-ho avui amb aquest rival, doncs, que tant, un equip que juga tan bé i que està creixent tant com la Complu, és importantíssim, ja et dic, estic molt content. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat a domicili l'Atlético San Sebastián per 0-5, un debut immillorable en l'estrena de Patricio Quinan a la banqueta ratllada. I pel que fa a la categoria femenina, també bons debuts a la Lliga dels equips terrassens. L'Atlètic ha golejat per 3-0 al Taburiente a Can Sales. Per la seva banda, les noies de la Gara han aconseguit una meritòria victòria per 0-1 al camp del Júnior, un dels favorits per guanyar la Lliga aquesta temporada. L'Atlètic ha començat de forma immillorable la divisió d'honor femenina golejant per 3-0 al Taburiente a Can Sales, partit que el conjunt d'Oriol Fèlix ha encarrilat ben aviat quan Cristina Escudé ha aprofitat els 4 minuts un error de la defensa canària per fer l'1-0. Tot i comptar de nou amb Analia Belda, la plantilla, les groquinegres no han sabut ampliar el marcador en el primer temps des del punt de penal. La portera del Taburiente ha estat molt encertada amb les seves intervencions. A la represa, però, la defensa argentina no ha fallat. En el cinquè penal córner establert el 2-0 en el minut 47. El Taburiente pràcticament no ha creat perill en atac i s'ha trobat amb la sentència a 9 minuts per al final, quan Marta Grau ha agafat un refús de la porteria visitant a la sortida d'un penal per fer el tercer. Molt content perquè els objectius que ens marcaven aquesta temporada i les coses que hem treballat han sortit, no? I això és realment el treball que s'ha fet, però s'ha fet bé i avui s'ha vist, un treball en defensa, volíem més consistència en defensa, hem tingut el partit molt controlat en defensa, ens han creat pocs atacs i llavors sortint de darrere doncs crec que hem... Jugadors de qualitat, hem sortit doncs, molt bé. La veritat és que molt bé, molt complet en defensa, en atac, en actitud, en lluita, vull dir que molt bé, molt content. Per la seva banda, el Club Agara ha aconseguit una meritòria victòria per 0-1 al camp del Júnior, un dels equips cridats a lluitar pel títol. Les terrassenques han estat més encertades en les seves aproximacions i Carola Salvatella ha aconseguit l'únic gol del partit en el primer temps. Menys sort ha tingut el Club Deportiu Terrassa, que davant el vigent campió de Lliga, la Real Societat, ha perdut per 0-4 a les Pedritxes. Un corredor de la trentena mitja marató de Sant Cugat ha mort aquest diumenge d'una parada cardiorrespiratòria, segons han informat fonts municipals. La víctima, veí de Sant Cugat i de 44 anys, ha caigut a terra després de creuar la meta a la plaça de la Vila. Els serveis d'emergència han intentat reanimar sense èxit l'home, que era soci del Club Tenis Natació Sant Cugat. És per a molts el millor pallasso en actiu de Catalunya. Parlem de Tortell Poltrona, fundador de Pallassos Sense Fronteres i un dels grans renovadors del circ català amb el seu Circric. Ahir diumenge va visitar el Centre Cultural de Terrassa per presentar el seu espectacle postclàssic, un muntatge que recopila els esquetxos més mítics de Poltrona. Gags que han fet escola i ja són tot un clàssic del món del clau. Amb ell els deixem. Tindrem més informació al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi bé.